Jo faré una intervenció molt curteta. Per enèsima vegada i fins que estigui al carrer, votarem a favor d'aquesta moció i ens sumarem en totes i cadascuna de les convocatòries que facin un front comú contra la repressió i la ignomínia. En la moció hi ha una sèrie d'arguments legals que jo concretament, igual si hagués sigut la meva companya Lourdes, hagués tingut més cintura, però concretament no em veig en cor d'enriquir, per això doncs, recorro al sentit comú, que és el que compartim almenys una bona part de la població santcugatenca. Hi ha persones a presó que van fer allò que posava als seus programes. Hi ha allò pel qual milers de persones els van votar. No van fer mal a ningú, no van robar res, no van enriquir deliberadament a ningú, i per tant això és una aberració ètica, moral i també política. No ens agraden els arguments legalistes perquè entenen que aquí hi ha un conflicte, perquè nosaltres entenem que aquí el que hi ha és un conflicte senzill, malgrat tot. Una legalitat construïda amb soroll de sabres, que vostès saben que nosaltres no li atorguem cap tipus de poder més enllà de l'humà i l'UDBI, és una legalitat que es va constituir amb el soroll de sabres encara a la ment de molts i que ara està sent impugnada per milers de persones. Aquí hi ha un conflicte polític. Però els conservadors d'aquest regne, que se sap dèbil, al qual estan tremolant els fonaments perquè se li està impugnant en la seva totalitat, s'aferren doncs, a aquesta llei, no? A l'imperi de la llei o a la llei de l'imperi, perquè no es posi en qüestió cap dels seus privilegis. Aquests dies hem vist privilegis penals tristament gràfics. No? Veiem com el senyor Urdangarín pot passar la seva pena sol en un mòdul on no hi ha absolutament cap altre pres i pot escollir, per tant, on vol passar els mesos o els anys que, no sé, que presumiblement complirà, i en canvi aquestes persones que dèiem que van fer el que la gent els havia votat, i els dic jo no els vaig votar, ni comparteixo les idees que defensen en termes generals, però aquestes persones estaven allà perquè la gent els havia votat. Perquè la gent els havia votat, els havia demanat que fessin el que van fer. Per tant, no s'aferrin tant a la llei, no s'aferrin tant a la llei i agafin el conflicte com el que és polític. La malversació, que vostès, la Lourdes em deia, explica'ls-hi, el delicte de desobediència no té una pena de presó que permeti posar la gent en presó provisional. La presó provisional està prevista per delictes sancionats amb penes superiors. La malversació encara l'estan buscant, encara l'estan buscant. I tot i així, en el moment en el que representa que s'ha fet la malversació, les finances de la Generalitat ja estaven intervingudes per vostès. Llavors, no té cap tipus d'argument que el sentit comú de la gent, que la gent normal del carrer pugui entendre. És venjança política i és exemplaritat i cap de turc. Nosaltres entenem que la lluita antirepressiva ha de ser constant, ha de ser perseverant, ha d'estar unida als drets més fonamentals, però no pot ser un objectiu recuperar en si mateix els drets trepitjats. Els drets trepitjats s'han de defensar, s'han de batallar, però no poden ser en si un objectiu polític. M'havia apuntat moltes coses en relació al que es diu el 6 i el 7 de setembre, que jo els volia fer la contraproposta aquella de quan es va efectivament modificar la Constitució, aquella la sacrosanta Constitució, un estiu entre el Partit Socialista i el Partit Popular per prioritzar el deute per sobre de qualsevol altra consideració social, ara que parlem de pensions. Tinguem memòria i no posem etiquetes tan senzilles que vostès poden esgrimir doncs, que tenien aquesta majoria. No? I això sí que va ser un autèntic cop d'estat contra els drets socials i les majories socials d'aquest país. Simplement, us volem a casa i no pararem fins que a casa estiguem.